ompliment i segellat automàtic de nitrogen, estalviant costos laborals i millorant l'eficiència de la producció. El cost de la llauna no gira en el procés de segellat, cosa que protegeix el producte i el cost de la llauna. La precisió del processament és alta i la qualitat del segellat és millor. L'equip és adequat per segellar tapes d'alumini i tapes de ferro de diverses llaunes de plàstic PET, llaunes de paper, llaunes de llauna i altres productes d'embalatge. L'equip és fàcil d'utilitzar i té un rendiment estable, és un equip d'embalatge ideal per a aperitius, aliments enllaunats.